Hola a tots i a totes i benvinguts al nou making of de l'edifici. Sí, faig un nou making of. Bueno, l'antic s'ha quedat una mica antiquat. Diguéssim que he canviat bastant la manera de fer l'edifici i ara veurem com he millorat. Per començar, ja no monto el decorat sencer cada cop que vull gravar alguna cosa, simplement el tros que he de fer servir és el que muntaré, perquè si no perdem molt de temps. Els mobles, com serien ja el sofà del pis de la Conchi, o per exemple aquesta taula del pis de la Flora i la Melciora, ja no els faig jo, perquè a més de fer molta feina fent mobles, tenia la sensació de que no quedaven gaire bé i diversa gent m'havia dit que els mobles no acabaven d'estar del tot bé. Jo no escric els guions dels capítols que faig, però a l'aplicació Fulls de Càlcul tinc un full de càlcul on poso tots els capítols pendents. Els primers capítols on sortia el Lula Lula, quan parlava ell, sempre buscava al Google Traductor, en maorí, com deia el que diria en el nostre idioma, però això en els últims capítols ho he anat perdent i m'ho he anat més inventant jo, perquè si no era molta feina i tampoc crec que ningú miri aquest canal i sàpiga maori. Espera. La cançó d'introducció de la sèrie que tots deveu conèixer la vam tocar amb els meus germans i ells em van ajudar a passar la partitura i finalment a cançó. Segueixo editant els vídeos en B-Movie majoritàriament, però hi ha alguns vídeos en unes escenes en concret que, per exemple, han d'estar al balcó o a llocs així que no puc recrear-los sobre la taula. Llavors faig servir una altra aplicació que he trobat, que és una meravella, que us la recomano molt, que es diu Videolip, amb la que faig, ara us posaré uns exemples d'unes quantes escenes, com quedarien abans i després d'editar-ho amb aquesta segona aplicació d'edició. Sobretot, faig servir aquesta aplicació per treure la brutícia que s'ha anat acumulant a les parets durant tot el temps que porto gravant, tot i que també la faig servir molt per crear ambients que no podria generar amb l'stop motion normal com els que esteu veient. Fins i tot l'he fet servir per afegir filtres de color que no són al iMovie. Recordeu donar-li like al vídeo si us ha agradat, si no, doneu-li like també. Subscriure-us al canal si no esteu subscrits i seguiré fent contingut. Espero que us agradi i que us hagi agradat sobretot aquest making of. Si teniu algun dubte sobre com faig la sèrie, si us plau, m'ho dieu a baix als comentaris i jo intentaré respondre'l.